sembla una idea fantàstica. Molta gent no coneix l'òpera i la gent, ostres, li agrada i se sorprèn i és increïble el públic que es para de tots els perfils de persones i jo crec que està molt bé per apropar la gent. Cantar en la calle, desde luego, sí, es una experiencia totalmente nueva, porque ves las diferentes reacciones de la gente. Hay gente que es más indiferente, hay gente con la que ves te conectas más. La veritat que apropar el gènere d'òpera al barri és genial, la veritat, estem molt contents. Vull dir, sé que aquest any és l'any del comerç i la cultura i l'Ajuntament ens ha donat una empenta, ens ha donat unes ajudes per poder fer aquestes iniciatives, però crec que s'haurien d'anar fent, perquè el comerç sense la cultura tampoc no seria el que és. Era un lujo, me decía la gente, los probadores. Es un lujo estar escuchando buena música, la òpera i estar probándose ropa. No, molt guai, la veritat és que sí, s'hauria de fer més sovint. Ha vingut un client que viu aquí, a la vora, i diu, estava a la dutxa, estava sentint l'òpera i he començat a cantar, o sigui que ha sigut divertit, no? Hi havia públic, Sí. I molts nens petits, també. Molt xulo.